història que de totes les princeses que han existit, només una ha estat recordada com la més bella. El seu nom era Xira, i ni tan sols els més sublims artistes van saber plasmar les seves obres tanta bellesa. Alguns diuen que allò que la feia encara més bella era la tendresa del seu cor que reflectia en el seu rostre. Els seus ulls eren un món de color verd, ple de sorpreses i transparències. Les seves mans no dubtaven de coronar fins i tot les persones que tothom rebutjava. Els seus llavis només sortien somriures i paraules dolces. Els seus peus no escatimaven esforços per anar allà on algú pogués necessitar-la. Tothom estimava la princesa, perquè la princesa mai deixà d'estimar ningú. Thank you.